la porta d'entrada a un món ple de música, on notes i notes es comparteixen amb tothom sense diferenciar ni edat ni nivell, sinó al contrari, establint vincles entre instrumentistes molt diversos en un entorn immillorable. Per mi era la setmana més esperada de l'any. Per què? És molt difícil d'explicar. Si voleu descobrir, hi haureu d'anar.